atacs contra mesquites, atacs al carrer contra persones musulmanes, sobretot dones musulmanes a votar, hem de denunciar tot, però també reconèixer que aquests fets no passen aïllament, és a dir, les institucions tenen a veure. Algunes persones que encapçalen aquesta manifestació a les 6 algunes persones han fomentat han copiat els lemes dels fascistes. No hi ha dret a l'hipocresia que va fins allà dient que estan per la pau. Parlo de demà, no d'avui, de demà, sobretot. Posant allà que no m'enganys. Que no faig el cotxe i dic, va, sense diners no res. Faig les dues el cotxe cap allà. Ets de volant fàcil. Jo tenia el Facebook, però i era enllaç jo de Jordi. Quan posin fotos me les passe, jo vaig descarregar-me les fotos i a mi li vaig venir per no som veure de res. Imagino que sí. Ja t'arribaves,